que va fer un amb el Santi Vidal, precisament, ni tampoc té res a veure amb el pla nacional aquell del Viver, famós. El Viver? Sí, aquell pla nacional, ara no sé com es diu exactament, però és una planificació de tot el que havíem de fer d'aquí fins a la Generalitat. Doncs jo no sé. Doncs és que jo tinc necessitat que això... Però jo no ho apunto, això sí que m'ho apunto. A veure, va per departament, salut, educació, i parla del nou paradigma. Llavors, jo penso que la lectura d'això, que no, no es llegirà en 30 pàgines, però la lectura d'això fa molts independentistes, perquè veu molt clar quin país volem. Sí. Perquè és una avançada sobre el que tenim ara. De pla de valors, Doncs demà matí he d'entrar a 8:45, perquè la Forcadell no m'hi deixa anar abans, que diu que n'he d'arribar mai abans que ella. I 8:45 em preguntaré. Imagino que és perdona, perquè si és antic, abans que es fes Junts pel Sí, és el temps del govern aquest convergent, aleshores, el Mas. Sí, sí, això ho va carregar el Mas. Molt bé, molt bé. Però ell no hi ha participat, també li han explicat. I fa tot just un mes s'ha presentat en un dels departaments, però està penjat ja que es torna, i jo no entenc per què no es divulga, perquè trobo que això fa jo. Jo tampoc. Demà, demà. Molt bé, a la darrera. Fem l'última pregunta, que sí, cursis. A veure, del sector... Ho puc veure, per favor, per saber... Aquí, perdó. Del grup de votants, diguem-ne, que votaran... que no votaran, vull dir que s'abstindran, o que votaran, no. O que no saben què votaran, que n'hi ha pocs, ni major que no n'hi ha. Aquesta gent pertanyen, diguem-ne, d'alguna manera, una bona majoria pertanyen, diguem-ne, a un sector social molt, molt desafavorit. Llavors, aquest sector social molt desafavorit en el 2012 va haver-hi el pla de xoc aquest, dos, que no es va complir la seva majoria, en la seva major part. O sigui, es va pressupostar, però no hi ha hagut diners i no els hi ha arribat res. A fi d'això, jo us pregunto, teniu pensat que aquesta gent, diguem-ne, el que són la societat civil, l'ANC i els altres, no es podrem portar al nostre molí si el govern no fa accions? No vull dir contundents, no vull dir que els donin els cabells a calaixos, però sí que es comenci a veure Salvini. Aquella miqueta de coneixement dels diners que arribaran o que no arribaran, o que ja comencen d'arribar, perquè nosaltres des de l'ANC puguem dir, escolta, ho veus? Això comença a anar bé. Si som lliures, si som independents, anirà millor. Heu pensat en això? I tant. No parec de pensar-hi. Fins al punt, perdona, no faig broma, et recordo, però no per criticar les posicions, sinó per aclarir-la, que en els últims pressupostos que ja no poden ser, perquè ens van aprovar, perquè la CUP no va donar, hi havia 800 milions més per qüestions socials. Nosaltres estem obsedits en fer polítiques socials per arribar a sectors de gent molt desfavorida. Primer per justícia, perquè ens hi toca. I després perquè entenguin que anem de debò a crear una república molt més social. Hi havia 850 milions més. No sé què ha fet els Junqueras, no sé qui ha dormit, no sé res, però ara n'hi ha 1.250 per qüestions socials. Això s'haurà de discutir amb la CUP i en Catalunya sí que es pot i ja es voldran marcar molt més social. Bé, el que hi haurà són 1.250. I d'aquests 1.250, si em vols posar més en un cantó, no hauràs de treure l'altre, etcètera. Però en realitat hi ha 1.250 més per qüestions socials. Això és el que volíem aprovar per dir i volem fer aquest tipus de societat, aquest tipus de política, i això és el que jo, els meus amics, la Gabriela Serra, que me l'estimo, que vaja, que estic a punt de demanar-li de casament, el que passa és que ara reformar-me seria molt difícil, etcètera, etcètera, i demana cada dia, no? I escolteu, per favor, que... I jo crec que patirem com ens podrem. De totes maneres, fixa't que aquesta obsessió és tan gran que si tu miressis bé, però aquí s'han de tenir ganes una altra vegada per robar el diccionari d'informació, fixa't que, per exemple, el Toni Comín fa un esforç immens per intentar treure delegacions
de béns públics que s'havien fet al privat i tornar-ho a portar al públic perquè costi menys, perquè hi hagi més de portar la gent, etc, etc, etc. Això li porta problemes a vegades, fins i tot dintre de Junts pel Sí, però ell intenta precisament perquè sabem que hem d'acostar la política a aquesta gent per justícia i per conveniència. La Dolors Bassa, que és aquesta senyora petiteta, etc, etc, que és de Torroella de Montgrí, que vol dir que és d'una raça superior perquè és empordanesa, té un departament que és de bogeria, és immens, intenta fer coses. Ara està molt lligada perquè està amb uns pressupostos d'ara se'n pot dir l'any del Picó. Per respondre bé, la nostra confiança és que amb aquest 1.200 milions que segurament s'acabaran d'aprovar el gener i febrer es podran ja explicar a què aniran destinats, quins beneficis tindran per la gent, socials, etc, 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 etc. Això és el que pretenia, això és el que pretenem. I per tant, espero que la gent sigui sensible. Ara, explicar això, ajuda'ns. Perquè per nosaltres serà dificilíssim. Quan fem una roda de premsa i diem això, sortirà amb lletra per ser més grossa, sí, però les ambulàncies de Verges no tenen llum. I això serà la notícia. D'acord? Això ho hem de tenir clar. Ara, sí que ho pretenem fer, i sí que amb molts esforços de la comunicació amb la CUP i Catalunya Sí que es Pot, van en aquesta direcció. Amb la CUP serà més fàcil, malgrat que patirem, i amb Catalunya Sí que es Pot, suposo que hi haurà llocs on coincidirem, encara que la gent de l'oposició sempre ha de marcar un perfil. Si tu dius, no, donem 100 milions per l'Hospital de Verges. No n'hi ha, però no n'hi ha. Ells han de dir, no, 105. I aleshores, clar, què passa? Que ha de governar, i si creus que aquests 5 que em demano els he de treure de les ambulàncies de Porguera. No puc. I aquí venen les grans discussions i sempre hi ha excuses per dir que no. Però s'intentarà fer els pressupostos més socials que s'han fet en els últims anys de llarg. I tenim la sort de que no sé en què he dormit, no m'hi vull preguntar perquè és un senyor molt discret i a més és catòlic creient, però Junqueras té 1.250 milions per socials. Després en té uns altres per qüestions d'estructura d'estat i pel funcionament normal de la Generalitat. Això és el que ens ve a l'amor. Nens, bon profit. Ja que teníeu el sopar a casa. De tots, perquè el camí continua i fa pujada. I a tots vosaltres per ser aquí. Només també als tècnics que ens han fet possible que, no, que les llums funcionin, que els micros sonin, no, i que tot funcioni com ha de rodar. Res, moltes gràcies i amb el somriure, la revolta. Grava la cançó. Les xiques que
Thank you.